y bailaré sobre tu tumba. Senyores i senyors, no volíem abandonar aquesta setmana sense oferir un altre vídeo per a la veu repassant les notícies de la setmana. Tenim de tot, així que què sucedió en la setmana, Tenim el Camps, el Cotino, jo què sé, tenim a Marta Ferrusola, tenim los restos de Franco. Això que dius, pues chico, pues las nuevas generaciones, Tenim com un tràiler de Fear the Walking Dead. Comencem, senyores i senyors, amb Francisco Camps. Francisco Camps, per lo que veiem així, que per cert, el vam veure ahir en una foto, vam anar a veure una exposició del Flaco. Flaco! Una exposició que tindrà en la nau de la Universitat de València fins el 27 d'agost. Es diu La València del Flaco, molt xula, una exposició molt xula. Doncs allí hi ha fotos del Camps, de la Rita, de Saplana, jovenets, el Camps en monyet i la Rita i el tipet. Això, molt xula, anem a veure l'exposició del Flaco. Però el Camps, la notícia és... Camps regresa agrio i sin autocrítica. Que dius, pues chico, pues com se'n va anar? A veure, tampoc és ninguna novetat. Agrio, sin autocrítica i de pastilles hasta dalt. Es veu que l'home va a la farmàcia de la dona i ahí on posen les que estan caducades, el tio em clava mà i me llevo esto, i pastilletes. I clar, la putada és que després aquestes pastilles li les passa a Saplana. I per això Saplana està... Bé, igual, ja parlarem d'això. Total, que el Camps acaba de dir el sobrecoste... A ell no li quadra el sobrecoste de los 1.000 millones de Ciexta. No puede ser. Esto de los 1.000 millones no puede ser. Porque dice, y si hubiera gobernado el PSPV... Si hubiera gobernado, esta tierra sería Barraconlandia. Que dius, ¡uah! Ahí està, Camps ha dit lo de Barraconlàndia, serà la nova atracció de terra mítica, Barraconlàndia. I, bueno, l'home ha dit més coses, diu que està a gust com a expresident i que no vol tornar, Definitivament ha anunciat que no es presenta a l'alcaldia de València com a homenatge a Rita Barberà, que dius, per l'amor de Déu. Bueno, no es presenta, però diu que es presenta como un humilde afiliado del PP. Soy un humilde afiliado del PP. Y aseguró que el PP volverá a gobernar en Valencia porque, según Francisco Camps, ahora hay la nada. Esto es la nada. Es la historia interminable. ¿Os acordáis? Cuando la nada... Never ending story. I de Camps, senyores i senyors, passem a l'altra part de The Walking Dead. Passem aquí al Congrés, senyores i senyors, aprova treure les restes de Franco del Valle de los Caídos. Però tots sabeu que és una proposta no de llei i que ja estan dient en les notícies de que no, esto no resulta vinculante, posiblemente no se saquen los restos de Franco, però anem a dir-ho clarament. Així al País Valencià tenim tan mala folla que segur que on van a parar els restos de Franco? Pues a València. ¿Dónde metemos a Franco? Pues en València. I això ens porta a la proposta. La companyia Podeplom fa una proposta, i és clavar les restes de Franco, el cadàver incorrupto de Franco, en un au penjant, no tenia un au només? Uno. Però això... Hi ha que buscar-li l'ou a Franco, ¿vale? Però clavar a Franco en la finca de Cotino. No sé si ho sabeu, però l'altre dia vaig dir aquesta notícia, i és que Juan Cotino, el cerdo cabró, el Juan Cotino estan investigant-lo per si va cobrar, que evidentment va cobrar, per guardar en la seva finca els 7.000 vàters de la visita del papa. 7.000 vàters que valien un total de 2,6 milions d'euros. Senyores i senyors, allí estaven en la finca que tu dius, anem a veure, 7.000 vàters d'aixòs policlin que me deixen metro i mig. Quina finca té Cotino? Això que és un xaletet? Doncs no. Doncs això, el Cotino va clavar els vàters en la seva finca. Després d'això se'l van emportar, però nosaltres pensem que en la finca de Cotino se li van quedar darrere d'un marge, això ho hem comprovat, 3 o 4 vàters que estaven allí mig abandonats, estaven plens de merda, i encara l'altre dia van obrir, hòstia, els vàters, i van obrir la finca Cotino i allí encara n'hi havia peregrinos. Y me va a decir un peregrino de un váter, estaba allí, Benedicto, X, V, palito, ple de merda. Total, com si fuera la cabina de José Luis López Vázquez, total,
que pensem que Franco estaria molt bé en un dels vàters policlin de la finca de Cotino. Allí, com està així pues li claves els peus dins de l'aulla eixa de color blavet, no? Això que és per netejar, i te peueja així. Senyores i senyors, continuem. La finca de Cotino, Franco, el Valle de los Caídos. Allí cap en la finca, cap tot el Valle de los Caídos. Tu agarres tot el valle i cap en la puta finca de Cotino. Allí, en la creu i tot, Calatrava pot fer un arreglo. Bé, i ara se n'anem a Catalunya. Senyors, la Marta, després de lo del Camps, la Marta Ferrusola i la Madre Superiora. Ja ho sabeu tot, ja se fa molta broma, però Déu, el clan Pujol, el Jordi, el fill, l'altre, el de los cotxes, que dius, ja em pega la volta ja a los Soprano. També hem de dir una cosa, i és que nosaltres, quan anem a Catalunya, de vegades ens trobem en reaccions delicades cap a aquest tema. Hi ha gent de la progressia, gent progressista catalana, gent de la cultura, de vegades ens diu Xavi, és que n'hi ha que anar en compte amb el Pujol, perquè el Pujol, d'alguna manera, és el pare de tots nosaltres, el pare de la nació catalana, que dius, hòstia, doncs el pare mos ha fet un bon forat. Bueno, d'això ja parlarem. Senyores i senyors, la família Pujol, Marta Ferrusola, va dir, ja el clàssic, va escriure en una carta, en un document al banc, que diu, Reverendo mossèn, soy la madre superiora de la congregació. Desitjaria que traspassase 2 missals de la nostra biblioteca a la biblioteca del capellà de la parròquia. Ja li diré on te que he posat. Molt agraïda, Marta, la madre superiora. Senyor, me has mirado a... Senyores i senyors, el clan Pujol, només anem a dir una cosa, i és que pensem que Netflix, després de l'èxit de Narcos, ja està pegant-li voltes a comprar els drets de la família Pujol i fer una sèrie que es titularà, després de Narcos tenim el 3%, vagi a la merda, protagonitzat per Jordi Pujol, sacseig és una branca, cauran les altres branques, mai a portar, visca Catalunya, visca Catalunya! Bé, senyors, ja volíem acabar este resum de la setmana amb la notícia d'ahir. Ahir vam veure el PP en les Corts, tots amb camises blanques, tengo la camisa blanca, tots amb la camisa blanca protestant per la concertada. Van anar tots, van fer un, com es diu això? No, això que queden tots, es posen, com es diu això? Dis-ho. Dress code. Un dress code. Ella té vergonya, però es diu un dress code, quedando hoy el dress code de hoy es camisa blanca, planchados, por favor. No con camisetas que no somos Podemos. ¿Qué coño? ¿Esto qué mierda es? Vamos a salir como Mónica Oltra, coño. Total, que van anar tots de camisa blanca per a protestar per la concertada. Clar, el Fran Ferri els va dir una cosa ben acertaeta, una miqueta embolicat, però els va dir que, bueno, ustedes van con camisa blanca i després, quan estan en el poder, van amb guant blanc, con guante blanco, Es van ofendre... Es van alçar tots de la cadira, tots els del PP, la camisa blanca, i van dir, chica, mone la fiesta ibicenca! I se'n van anar al port a fer una festa ibicenca. Senyores i senyors, fins ací el vídeo d'aquesta setmana. Moltes gràcies, continuarem informant.